Mireu, jo volia començar a part d'una mínima explicació sobre l'obra d'en Joan Margarit i... Què passa, les copes? Volia dir alguna cosa de la filosofia d'aquest espai en el qual ens trobem avui, al Mercat, que vosaltres sabeu que amb això de la cuina se'n fa de més i de menys i que hi ha un sentit molt polisèmic actualment en el terme de la cuina, no? De fet, ens trobem en un espai privilegiat, ho podeu veure durant molts anys aquest mercat, els que hi fèieu vida i que veníeu a comprar-hi coses, tenia un aire mig rònec, mig llòbrec, la il·luminació era la que era i l'Ajuntament va decidir un dia rentar-li la cara i fer una cosa de cap i de nou. Aquí hi havia un sostre mort, o un fals sostre, que es va aixecar, com qui descobreix uns frescos meravellosos, va sortir a la llum aquest embigat formidable. El Joan, que és arquitecte i calculista d'estructures, després també hi haurà a dir la seva, i per tant partim d'un espai privilegiat i sobretot partim d'un equip humà i tècnic que és el gran privilegi, diguem-ne, amb els dos socis capitans al capdavant, el Lluís Fàbrega i el meu germà Oriol, amb el Roger a la cuina, amb en Roger a la sala, amb en Ricard a la cuina, amb en Marc i totes les treballadores i treballadors del mercat, que formaran una pinya a partir d'aquest divendres, que com sabeu és el dia que s'obre al gran públic aquest restaurant, no? I una de les coses justament que volem fer en aquest mercat, perquè de fet mercat com àgora, com fòrum, són paraules que ja abonen aquesta significació, és fer-hi passar molta gent. Quan dic fer-hi passar molta gent, vull dir que almenys un cop al mes mirarem que alguns dels creadors més prominents d'aquest país, i no únicament d'aquest país, sinó del costat i del rere país nostre, vagin traient el cap en aquest mercat. Quan dic creadors vull dir des de poetes, eventualment polítics, artistes, i si s'escau, no sé, anava a dir gent que faci striptease. Però... polítics no n'hi hem de portar? No, com a creadors no. Ah, d'acord. Creadors d'un altre tipus de literatura. Criadors. Criadors. I saxadors de pollastres. Bé, en tot cas, que sapigueu això, que la voluntat més enllà d'oferir una mostra gastronòmica i d'oferir una mena de mostrar-hi del gust que us farà caure de cul a terra, més enllà d'això, aquí pretenem que hi hagi un tràfic constant també de personatges, no? En aquesta primera presentació que fem, i que per tant, jo abans li dèiem al Joan, això és com, jo no soc gaire de missa, però quan es fa una capella nova tenia entès que hi havia algú que l'havia d'anar com a beneir, no? Perquè fos efecte. Doncs tu has exercit d'alguna manera aquesta mena de sacerdoci de benedicció i posada en marxa d'aquest espai. Qui m'ho hagués dit a la meva edat. Gràcies també al Quim Jubert i a l'Odissea, perquè lògicament ja ho heu vist, hi ha una parada allà, ja hem pogut constatar com Joan Margarit és probablement l'autor català viu entre els poetes que més ven, i per tant això fa de molt bon. Això va anat al mercat. Va ser anat al mercat. I a més amb molt bon criteri el Quim ha portat llibres de l'última fornada, els 3 últims llibres.